Acabó la rosa i el Vilar al clavell. Al pujar la perla i ara és el remei. Si Cabón és una rosa i el Vilar és un clavell, doncs Organya n'és un lliri rodejat de pensament. A la JJ Cabó la rosa, a la JJ el Vilar el clavell, a la JJ no hi ha flor més bona, a la JJ que muntant i seguir sentint les primeres veus, en falten algunes. A la JJ, a la JJ, així m'agrada, a la JJ, a la JJ que muntant sent el Vilar i a les guapes i el Pujalt són les gentils. A Cabó, les presumides